La nostra cooperativa es basa en els principis de la MAP, que és bàsicament la col·laboració i cooperació entre productors i consumidors. Aquest model va néixer al Japó als anys 60 arran de la preocupació de les famílies pels químics que tenia la terra i tot això. I, clar, moltes famílies el que buscaven era conèixer el productor que els portava les verdures. I aquí van començar a haver aquestes xarxes de coneixença, cooperació, i després aquest model ha anat creixent arreu del món. Als anys 80 va seguir als Estats Units amb les CSA, que eren les Community Supported Agriculture, i és la mateixa idea, és a dir, granges que estan a prop dels nuclis urbans i que coneixen els potencials consumidors, es posen en relació, i després també a partir de l'any 2000 a França, que és el referent que tenim més a prop, també comencen amb el que se'n diuen AMAPs, que és associacions pel manteniment de l'agricultura pagesa. I nosaltres valem una mica d'aquesta influència, perquè ens considerem una mica que tant la Batzira com la Unió formem part de la mateixa organització. I de fet és així, cooperem amb el que podem. I vindria d'aquí el concepte.